Benvinguts una altra vegada a aquest programa de la sèrie El que la Bíblia ens diu. Aquí estem, disposats a seguir esbrinant una mica més vers el patiment. I a poc anem trobant possibles respostes que poden satisfer la manera raonable la nostra necessitat de trobar-les. Us parlem amb molt de gust en Jordi Abad i en Ferran Sabater. Què tal, Ferran? Com estàs avui? Bueno, una mica acalorat. però entusiasmat per poder participar en aquests diàlegs. Estem acompanyats amb l'assistència tècnica de l'Edgar Pérez, com ve fent amb tots aquests programes, i ja ens hem passat ja l'equador previst per aquesta temàtica, i com us deia, estem trobant respostes que ens poden satisfer d'una manera raonable. Ja sabem que les respostes poden ser raonades o raonables. I no sempre lo raonat és raonable. Així que comencem amb una afirmació raonable de l'apòstol Pau amb la seva carta als creients de Roma. És el llibre als Romans, el capítol 5, el verset 5. Tenim a llegir-ho? Sí, sí, sí. Endavant. Ho tinc aquí obert. Diu, l'esperança no avergonyeix, perquè l'amor de Déu està en els nostres cors mitjançant l'esperit que ens fou donat. Doncs així és. Quan nosaltres som, diguem, els que estem creients, estem a l'Església, la gent, bueno, somriu i estem envoltats de gent contenta, o quan estem a casa entre gent que ens estima i ens vol, és fàcil parlar i cantar de l'esperança. Però quan estem patint el foc del gresol, l'atac del dimoni, la pressió de l'angúnia i el patiment dels problemes, l'esperança no sempre sembla tan fàcil. Quan les circumstàncies ens oprimeixen, doncs comencen a sortir qüestions i ens ho qüestionem tot, inclòs o especialment la saviesa de Déu. Llavors, en quina mesura podem mantenir la nostra esperança en Déu enmig d'aquestes circumstàncies? Doncs és difícil, com tu deies, però pot ser possible i inclús raonable. Per què? Pues una mica en base a el que diu la Bíblia, i que diu Déu de si mateix, els meus camins són molt més elevats, tenen una perspectiva molt més àmplia que els vostres camins. Els meus punts de vista de Déu, pues, són molt més amplis, que veuen més enllà del present, i per lo tant, a vegades, pues, se'ns fa difícil d'entendre les coses i d'entendre com Déu actua o no actua, com Déu ens parla o guarda silenci. I aquesta poder és una clau de la resposta, la intencionalitat de Déu, no? Perquè, com diu l'apòstol, si coneixem l'amor que Déu ens té, veurem les coses d'una altra manera. Evidentment, l'amor, per dir-ho així, omple moltes o dona resposta a moltes preguntes, no? Que a vegades, pues, racionalment ens pot costar d'entendre, inclús d'acceptar, però si es té en ment, en perspectiva, que l'actuació o el silenci de Déu, doncs, està fonamentat amb l'amor envers la seva criatura en particular, o les criatures en general, doncs aleshores és més factible d'acceptar les circumstàncies difícils que ens poden envoltar, a més, amb la perspectiva de que les coses milloraran. O sigui, quan estem en el túnel,
estem en la foscor, però ja sigui que anem amb cotxe o anem amb tren, estem desitjant, no, de que s'acabi el túnel i veure la llum. Tenim la idea de que allò és una situació temporal, eh? I això, doncs, també pot ajudar, pot donar ànims, eh? Encara que és veritat que a vegades, doncs, el túnel se'ns fan molt, molt llargs, eh? Molt llargs, i algunes persones, desgraciadament, aquest túnel, doncs, sembla que no hi hagin perspectives d'arribar a la llum. Quan estem enmig del patiment és molt fàcil suposar que el que ens passa és l'únic que importa, però el panorama és una mica més ampli que solament jo. Com deies tu, tenim que obrir el panorama. Hi ha un cas a la Bíblia que és el del profeta Habacuc. I és interessant que el considerem. Podríem llegir els versets de l'1 al 4 del capítol 1 d'Habacuc, bueno, on diu: fins quan, Senyor, clamaré, sí, sense que m'escoltis? Et cridaré a causa de la violència sense que tu em salvis? Per què em fas veure la iniquitat i mires indiferent la maldat? L'opressió i la violència són davant meu, i tot són querelles i baralles. Per això la llei queda paralitzada i les sentències que són conformes al dret. Perquè el dolent assetja l'innocent, i així es perverteix la justícia. O sigui, és un panorama, en fi, bastant xungo, no? Bastant semblant al que vivim nosaltres, i segurament que han viscut molta altra gent abans que nosaltres, eh? On el dret, la Bíblia, menciona moltes vegades, i sobretot en l'Antic Testament, el concepte aquest del dret i de la justícia, eh? El dret i la justícia de Déu en contraposició al dret i la justícia humana, eh? Que el dret i la justícia humana estan molt mediatitzats, eh? per la gent poderosa, per la gent influent, per la gent que no té ètica ni moral, eh? En canvi, el dret i la justícia de Déu són la misericòrdia, eh? O sigui, Déu té associat el sentit, el concepte de justícia, el de misericòrdia, eh? Cosa que no entre els humans. Fixa't que en aquest moment que Habacuc està escrivint això, els assiris es van portar al poble d'Israel. Sí. I Déu li diu: això no és el pitjor, perquè després vindran els babilonis i s'emportaran al poble de Judà. Sí. O sigui, semblava que aquí tot estava perdut, però el mateix anunci de Déu ens porta esperança. Exacte. Perquè li diu: no us preocupeu, que d'aquí 70 anys tornareu a casa. D'alguna manera, allò va ser fet servir per Déu per ensenyar-li quelcom al poble d'Israel, perquè aprengués alguna cosa que poder d'una altra manera no va aprendre. I això a vegades ens passa a nosaltres. Els diem als nostres fills: mira, no vagis per aquí, no vagis per allà, que aquest tema que estàs portant no és el millor. I el nostre fill diu: sí, papa, va, vinga. I al final el tenim que deixar que entri en un camí que a nosaltres no ens agrada, perquè prengui coses que no aprèn mentre nosaltres li diem. Sí, o sigui, Habacuc, per dir-ho així, recull les queixes dels que es trobaven a l'exili babilònic, eh? I parla encara d'un empitjorament de les condicions, però finalment expressa de la part de Déu una promesa de restauració postexílica. Aviam, una mica transportant aquest fets històrics, no, del temps de Habacuc en els nostres temps, podem dir que nosaltres ens podem queixar també de les condicions del nostre exili enmig d'una societat que és atea, és contrària
el senyor que no té ètica ni moral, que extorsiona, que perjudica en els febles, i a més, doncs se'ns diu que encara serà pitjor, o sigui que les condicions encara poden empitjorar. Però el bo és de que hi ha una promesa de restauració després d'aquestes període difícil, desfavorable. Hi ha una afirmació de Bakú que és interessant. Se la pots llegir, està al capítol 2.4. Heus aquí l'insolent que no té l'ànima recta, però el just, per la seva fe, viurà. I això és un concepte important, no solament pels que estaven cautius a Babilònia, sinó per nosaltres. Si tenim una fe, una confiança en què Déu està veient tot el panorama i domina la situació, la nostra actitud serà diferent i ens costarà menys travessar tot aquest tràngol. Mm-hmm. Sí, l'enfocament té una influència en el resultat. Si l'enfocament, per dir-ho així, és d'una certa confiança, doncs el resultat positiu vindrà abans que si hi ha desconfiança. Hi ha una altra experiència a la Bíblia, que és la que va tindre Job, que també resulta interessant per entendre tot aquest tema que estem esbrinant del patiment. Fixa't que amb tot el que li va passar a Job, Déu no li diu el que farà, ni li diu el que fa, li diu el que és. I a vegades és que no coneixem prou a Déu, no li tenim prou confiança per això, perquè no el coneixem. Bueno, amb l'experiència de Job i en el diàleg aquest que queda recollit en la Bíblia, succeeix que nosaltres busquem esperança i consol en el coneixement del per què de les coses. Volem saber el per què. Però Déu, doncs, respecte a la nostra ignorància, doncs, a pesar de la nostra ignorància, ens vol fer veure l'esperança, que només pot estar en un ésser superior. I això és el que li va intentar transmetre a Job en la conversa que es troba cap al final del llibre aquest de Job. Home, la conversa és interessant perquè Déu li presenta a Job una sèrie de preguntes, 60 i pico de preguntes. Li diu, escolta, a veure, tu què em dius envers això? I tu què penses això? I tu com veus això? I què em dius de l'altre? I Job es va quedar aclaparat. Diu, home, la veritat és que, mira, ara em dono compte que t'estic demanant raons sense raó. O sigui, no tinc raó per demanar-te raons. Mm-hmm. Sí, I a quina conclusió va arribar Job? Ens ho pots llegir? Està al capítol 42, del verset 1 al 6. A veure què ens diu Job, quina conclusió va treure. Doncs s'escriu, llavors Job va contestar al Senyor i digué, ara sé que tu tot ho pots i que cap projecte no és impossible per tu. Qui és aquest que sense seny ofusca la providència? Per això he parlat sense haver entès les meravelles superiors a mi i que no coneixia. Escolta, doncs, que jo parlaré. Jo et preguntaré i tu m'instruiràs. Només et coneixia pel que sentia dir, però ara els meus ulls t'han vist. Per això me'n desdic i em penedeixo sobre la pols i la cendra. Aquesta és una conclusió interessant. Perquè diu, mira, jo parlava del que m'havien dit, però és que ara m'he donat compte de qui ets. Ara puc confiar en tu. Com nosaltres, doncs ens agradaria saber el per què
el perquè de tot plegat, no? Com un programa de ràdio. I és una cosa que el creador ha posat en el nostre esperit, no? de saber coses, eh? Però hi han coses que ens ultrapassen i que les nostres capacitats difícilment poden copsar amb tots els seus matisos i amplituds. I per això jo al final diu això, que bueno, em penedeixo potser d'haver parlat com una persona sense seny. Sí, o ignorant, sense coneixement. Sí, perquè hi ha moltes coses que desconec i per tant doncs la resposta es fa difícil d'entendre. Fixa't una altra experiència que ens presenta la Bíblia que també es pot il·luminar vers el tema que estem analitzant. Està el profeta Isaïes, al sí, capítol 41, 41, el verset 13. Sí, que diu: perquè jo, el Senyor, el teu Déu, és qui t'agafa de la mà dreta i et diu: no tinguis por, que sóc jo qui t'ajuda. Aquí ens podríem plantejar una pregunta. Quan Déu ens sembla que està distant, qui és el que s'ha bellugat? Clar, és Déu que s'ha anat o som nosaltres que ens hem apartat? Doncs, quan un camina en la foscor, doncs és molt, molt probable que s'extraviï, que es perdi, I això és el que ens succeeix. Clar, quan els jueus, per exemple, tornant al cas d'Habacuc, estaven a l'exili, allà a Babilònia, sí. Els hi semblava que la presència de Déu estava molt llunyana, o sigui, que Déu no els atenia, que no els hi feia cas. Sí. Però Déu els hi va dir: no, és que aquí esteu per una tasca determinada i avui que esteu pel que sigui, i quan arribi el moment tornareu a casa. Jo crec que això posa de relleu de que algunes de les coses que succeeixen, que inclús són desagradables, no són sense sentit, sinó que poden ser utilitzades per Déu per un propòsit educatiu, pedagògic, al cap i a la fi beneficiós per la persona o per la comunitat que està travessant aquelles circumstàncies. Aviam, tenint en compte una vegada més de que som nosaltres els que ens posem en problemes, els que ens creem dificultats o el diable que ens les crea, però Déu sempre tracta de reconvertir les dificultats en lliçons positives per les persones o per als pobles que estan disposats a aprendre. A vegades, dissortadament, tampoc no estem disposats, no estem interessats en aprendre. En el cas, examinant el cas aquest de l'exili babilònic del poble d'Israel, de Judà, podem extreure o podem pensar en tres punts que ens poden resultar interessants. El primer és que aquell poble que estava a Babilònia, lluny de casa seva, mai va deixar d'estar sota la protecció de Déu. Déu estava allà. Estaven complint o estaven, en fi, estaven allà per quelcom determinat, però Déu seguia estant sobre d'ells o al seu costat o vetllant la presència allà. En segon lloc, és interessant el que ens diu el profeta Jeremies. Diu: mentre estigueu allà, pregueu per aquella gent, perquè la vostra pau sigui amb ells.
És que inclús quan estem passant per una situació dificultosa, poder la nostra dificultat pot ajudar amb una altra. Sí, i aviam, el pregar per l'entorn pot tindre un cert efecte benèfic en el sentit de que ens ajuda a empatitzar una mica amb els que creiem que són els que ens estan perjudicant directament, eh? Però l'empatitzar una mica amb ells, doncs ens permet d'alguna manera aigualir l'amargor que comporta, doncs, les situacions de patiment, eh? I fer, com es diu, la píndola una mica més agradable. Agradable d'empassar. Hi ha un tercer punt que ens diu el profeta Jeremies. Diu: Déu, jo posaré final al vostre exili. És a dir, que ells poden tindre aquella esperança, aquella confiança, sí, sempre i quan no s'oblidin de que Déu està vetllant la seva presència allà a Babilònia. O sigui, una diferència entre, podríem dir, entre Déu i Satanàs és de que Satanàs només ens presenta davant nostre panorames difícils, desagradables, desencoratjadors, eh? En canvi, Déu és el que sempre procura fer-nos veure els aspectes positius i donant esperança de futur, eh? L'esperança és el que aguanta en els moments de problemes, eh? El diable el que busca és el desesper de la persona, de l'afligit, eh? Mentre que Déu busca això, l'esperança, donar-li esperança, parlar-li d'una situació millor al seu davant, en el futur. Llegim els versets 11 i 12 del capítol 29 del profeta Jeremies. Sí. Capítol 29, aquí, de l'11 al 14. Llegim fins al 14 perquè em sembla que són paraules que ens poden ajudar a entendre això. Molt bé, doncs diu, escriu, vaja, Jeremies, carta de Jeremies als deportats. Diu: jo tinc present els meus designis a favor vostre, diu el Senyor. Designis de pau i no pas de dissort, per donar-vos un futur ple d'esperança. Llavors m'invocareu, vindreu a preguntar-me i jo us consolaré. Em buscareu i em trobareu, perquè em buscareu de tot cor. Em faré accessible a vosaltres, diu el Senyor. Retornaré als vostres exiliats i us aplegaré de totes les nacions i de tots els indrets per on us he escampat, diu el Senyor, i us faré tornar al lloc d'on us havia desterrat. Evidentment, l'esperança que ens dona Déu, si confiem en ell, és ferma, és fiable. No és quelcom que tinguem etèreo, allò en l'aire, sinó que és una cosa ferma. I el veiem al llarg de tota la història i al llarg de la Bíblia amb circumstàncies de diferent mena, però que sempre són fiables. És a dir, creure en Déu és quelcom raonable. I a més, doncs, positiu, positiu, perquè al final sempre és en positiu. Com diu l'apòstol Pau, el llibre quan escriu als creients de Roma, el llibre dels Romans, el capítol 8, el verset 28, diu: els qui estimen a Déu, totes les coses els ajuden a bé. Sí. Però tenim que tindre aquesta confiança i aquesta fe. Sí, com diu en una altra part de la Bíblia, els que busquen a Déu tenen que està segurs que existeix i que és
diuen en castellà galardonador, o sigui, que dona una recompensa en positiu, o sigui que Déu recompensa sempre en positiu els que s'aproximen a ell, els que li demanen ajut. Bé, avui ens hem enfilat a una de les escletxes de les que ens hem donat compte al donar una volta més al tema. Vam dir l'altre dia que estem donant voltes i voltes al redor del tema, però no per donar voltes, sinó per anar trobant solucions, respostes. I avui, amb una escletxa, hem trobat una possible resposta amb tot això. I arriben moments i situacions a la vida en què cal tenir un panorama més ampli, sense importar com de dolorosa pugui ser la resposta que ens dona la Bíblia. La revelació de Déu pinta aquesta perspectiva més àmplia per mitjà dels seus profetes, i avui ens hem donat compte. Bé, en el proper programa seguirem explorant aquest aspecte de la qüestió per intentar trobar més respostes raonables i coherents a les nostres preguntes. Així que us esperem. Gràcies, Ferran. Gràcies a vosaltres per el vostre interès i la vostra audiència, i desitgem que aquestes reflexions ens ajudin a tots nosaltres, segons la situació personal en què ens trobem cada un. Ens veiem.